estudiar. Abans he passat per l'altra habitació i estaves dormint, eh? Per això, per què no em deixes estudiar? Ah, però et deixava dormir, no? Què et passa? No, res, no sé, em cauen les coses. Però què foteu aquí? Tenen una performance? Deixareu tragar un plat a mi també? Ah! Tu hi creus en les coses estranyes? I tant que sí. El món n'és ple. I de gent estranya, encara més. No, no vull dir això. Vull dir... coses estranyes màgiques. Escolta, la sala està fent un desastre, eh? Vull que l'endrecis, que renti els plats i que llencis les escombraries. Ja ho faré. No, jo ho faré no, ara mateix. Si vols viure aquí has de respectar unes normes.